Aquesta exposició neix d'un projecte de recerca que estem duent a terme des de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural, que és el projecte IGEMUS, que estudia l'impacte de la Guerra Civil en les col·leccions dels museus catalans. Fins ara hem estudiat una trentena de museus i el MNAC és un d'ells. El MNAC ha volgut fer un pas endavant i mostrar aquesta recerca, que no quedi en un llibre o en un article científic, sinó que tota la ciutadania pugui conèixer un fet transcendental en la història del MNAC i en la història del país, que és la gestió que fa el franquisme de la salvaguarda republicana després de la guerra. Aquí en aquesta exposició hi podrem trobar unes 135 peces. Aquí no hi són totes, però apareixen d'alguna forma o altra en el discurs expositiu. I aquestes peces van arribar aquí al museu en un moment molt concret i alhora complex. El gener del 39 les tropes rebels van arribar a Barcelona, van ocupar Catalunya i aquí el franquisme es va trobar amb una problemàtica, que és que havia de resoldre el que havia promès que faria durant la guerra, que era retornar les peces als seus propietaris, aquestes peces que havien estat salvaguardades prèviament per la República. En aquest procés de devolució de les peces als propietaris, el franquisme va establir un mecanisme que va ser restrictiu, perquè en un moment de repressió política, amb presos i amb gent a l'exili i amb afusellaments, doncs requeria que els propietaris anessin, declaressin que les peces eren seves, portessin avals de tercers afins al règim. Clar, això molta gent va preferir evitar-ho. I quan es va voler donar per tancada aquesta fase d'aquest procés de devolució, va quedar un romanent, unes peces que mai van ser reclamades, i el franquisme va decidir cedir aquestes peces no reclamades pels propietaris, cedir-les als dipòsits. I que això, com deia la Gemma, és un cas que afecta gran part dels museus catalans, i un d'aquests casos és el MNAC, amb aquestes 135 obres que exposa. És una exposició arriscada i insòlita tant pel tema, perquè clar, el tema representa obrir-se al museu a explicar una cosa del seu passat, una cosa incòmoda per alguns sectors. Alhora és una exposició incòmoda pels restauradors, pels conservadors, perquè estem aquí exposant unes obres amb molt poc treball previ, amb unes obres en les que a vegades es nota encara els desperfectes, els marcs trencats, i innovadora perquè representa ensenyar les obres no pel seu davant, no pel seu envers, no explica la història de l'art ni la història dels artistes, sinó que explica la pròpia història de les obres, i això està contingut en el revers. En aquests reversos hi podem trobar la història de la peça a través de les seves etiquetes. Hi veiem dues fases. Hi ha etiquetes republicanes en les quals podem veure per quins circuits dels dipòsits de salvaguarda van passar, i després trobem etiquetes ja franquistes amb aquest Recuperado del enemigo que hem volgut també posar en el títol de l'exposició, que ens remet a aquesta dialèctica franquista on s'intentava acusar la República com a destructora i que tenia una voluntat d'espoli, i es feien passar ells mateixos com a salvadors, com a recuperadors.